Justa som Anna Pericàs i Pep Solà. Fa 6 anys que vam encetar el projecte de fer un restaurant a partir de la nostra concepció de la cuina orgànica, respectuosa amb el medi, amb el producte local. Al principi vam voler fer un menú basat en la nostra tradició culinària, oberts a la cuina d'altres parts del món, sobretot basada en el producte que podem aconseguir a la nostra comarca. Respectant molt el medi, respectant els productors que fan. Nosaltres volem pagar preus justos pels productes que usem i després també cobrar els preus justos per la nostra feina i per la feina dels productors. Fem una cuina estacional, evidentment, perquè tenim sempre el producte que n'hi ha en aquest moment. La sessió que vam fer per Abocados de Cine, nosaltres vam treballar sobre la pel·lícula Chocolat. Tenint en compte que la pel·lícula s'ambienta en la regió de Borgonya i Borgonya té una gran tradició culinària i vinícola, i el que vam fer va ser un menú basat sobretot en la tradició de la Borgonya. Vam aprofitar també per a donar un Beaujolais Nouveau perquè van coincidir en que era l'època que s'enceten els vins joves de la Borgonya i va ser una experiència molt interessant. He oído que es una mujer muy liberal. Una pastelería durante el ayuno de Cuaresma no es el mejor momento, creo yo. Pero no será exactamente una pastelería. Entonces, ¿qué es lo que...? Es una sorpresa. Per a aquesta ocasió el que farem serà una recepta molt senzilla, que són uns bombonets picants, que era la diferència del que no s'esperàvem trobar quan es troben uns bombons. I espero que vos agraden i podeu fer-los en casa. Anem a fer la recepta dels bombons picantets que hi ha en la pel·lícula Xocolat. I és una recepta molt senzilla i molt fàcil de fer en casa. El primer que farem serà trencar el xocolata i trossejar-lo i posar-lo en un bol que fondrem al bany maria en aigua, perquè el xocolata no pot estar al contacte directe en el foc, si no se'ns faria farinós i faria ple de grumos. Nosaltres comprem xocolata de la vila, que és dels últims artesans que queden. I això és molt fàcil, només tenim que trossejar-lo, posar-lo en un bol, tenim al foc un perolet en aigua que està bullint i això es fondrà en seguida. El posarem a l'all maria i anirem remenejant-lo i quan el tinguem fundit, el tot estarà a punt. Una volta tinguem el xocolata fundit, omplirem els moles. En aquest cas són moles de silicona de pastisseria, però ho podeu fer en casa en qualsevol cubitera, que serveix igual. Tenim també el farcit, que li posarem als bombons dins del xocolata, que en aquest cas són pebres picants torrats i després picaets. En altres casos, per exemple, si volguem fer un altre farcit així més líquid, en iogurt, en xocolata, en llet, el que faríem fer una mescla, igual que hem fet al bany maria de xocolata, faríem 200 grams de xocolata, per exemple, i 200 grams de nata, i li afegiríem el iogurt o el sabor que volíem donar-li. Diría que esa canela está rancia. Oh, no es canela, es un tipo de guindilla muy especial. ¿Guindilla en el chocolate caliente? El primer que fem és anar farcint. En aquest cas, com que anem a omplir-los en el farciment així que tenim que és quasi sòlid, quasi que podem omplir-lo fins dalt de tot. I ara li posarem el farcidet de pebres picants. Pel gust així no en posarem molt, Això és posar una miqueta així. A volta tenim el farcit, així un poquet, i acabarem de reomplir-lo en el xocolata que... D'ahí a la nevera, un parell d'horetes, com a mínim, i si són 4, millor que 2. Y ahora sacúdelo un poco. Bien, ahora déjalo ahí. Espero que us hagi agradat la recepta, és molt fàcil de fer en casa i podeu disfrutar posant els farcits que vos agraden.